La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha destacat que en els 5 anys que el Consell del Botànic porta governant la Comunitat Valenciana, els títols de famílies nombroses i monoparentals han tingut un augment notable, mostra evident de l'impuls que s'està donant a les polítiques de família des d'una perspectiva de diversitat. En 5 anys de govern del Botànic, des de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, hem fet tota una sèrie de polítiques de suport a la família, a tot tipus de famílies, per al suport a la criança, per a la igualtat d'oportunitats. De fet, hem sigut la Generalitat Valenciana premiats per la Federació Espanyola de Famílies Nombroses, per les polítiques dutes a terme de suport a totes les famílies nombroses i també per les accions de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives per agilitzar el que és la tramitació dels títols de carnet de família nombrosa. Tant és així que en aquests últims 5 anys els carnets de família nombrosa s'han incrementat un 34% i els carnets de famílies monoparentals s'han multiplicat per 10, que han passat de 1.500 a més de 15.000. A més d'això, en la política de suport a les famílies no només està implicada la Conselleria d'Igualtat, també altres conselleries de la Generalitat estan implicades. Podem nomenar, per exemple, totes les polítiques educatives, com el projecte Xarxa Llibres, l'increment de beques de menjador, amb més de 40.000 xiquets i xiquetes que ara reben la beca de menjador, però també des de la Conselleria d'Igualtat hem de destacar els ajudes de suport a la criança, a les famílies d'acollida, la PATIC, que diguem que és la prestació per a la persona assistent de terapèutica infantil, que és un sostén per a les xiquets i xiquetes que tenen un problema en el seu desenvolupament, que tenen una situació de dependència, de malaltia crònica o de discapacitat, i també la Renda Valenciana d'Inclusió, que òbviament ha sigut un suport a les famílies molt important. I, a més, en el que queda d'any 2020, emprenem la confecció de la llei de diversitat familiar, que el que vol donar un marc de drets a les famílies de qualsevol composició i també d'obligacions als poders públics de suport a la diversitat familiar. Oltra assegura que este compromís es manté en la present legislatura i en este sentit ha recordat que un dels compromisos adquirits és l'impuls d'una llei de diversitat familiar i de suport a les famílies, en la qual es pretén que tots els tipus de famílies tinguin la protecció dels poders públics.